moltes gràcies per estar aquí. Sincerament ens encanta veure que hi ha gent interessada en saber què es fa al poble. Creiem que el vostre interès també demostra que voleu participar-hi. Per tant, després, quan acabem amb tota la presentació, us donarem peu a que feu preguntes o propostes o el que creieu oportú. I aprofito ja el moment que esteu aquí, que vol dir que tenim interès en dir-vos que cada dimarts fem una assemblea oberta i que un dimarts és aquí dalt a les 7 i l'altre dimarts és al Pla de l'Avellà i esteu convidats amb tota la nostra alegria que vinguéssiu a participar-hi. Bé, avui us posarem una presentació del nostre programa. Diem programa per dir d'alguna manera, nosaltres portem treballant-hi des de fa més de 4 anys, abans de la presentació de les últimes eleccions. Ja vàrem començar a treballar en l'assemblea mirant quins eren els temes més interessants que s'havien de treballar en el poble. I després, durant aquests 4 anys, hem anat treballant, els hem anat emmotllant una miqueta el que hem anat veient, les necessitats que hem anat descobrint, el que ens ha portat a la gent del poble, perquè nosaltres el nostre lema és una mica que entre tots ho farem tot, i el que volem és ser una miqueta els conductors de relació entre el poble i el que és el consistori, que moltes vegades el que queda és allunyat del que és les veïnes del poble, no? I això nosaltres voldríem evitar. La presentació, nosaltres hem fet el programa que us hem donat ja, que teniu a les mans, que l'hem dividit en 3 grans blocs, és una manera de fer-ho, que són la primera part es dedica a l'urbanisme, i és per... Nosaltres parlem de model de poble, volem parlar d'un poble que s'ha de començar a preparar en global. No podem fer una cosa per aquí, una cosa per allà, anar-ho fent com bolets que van sortint així sense més, sinó que hem de parlar de quin model volem, com volem construir-lo i a partir d'aquí relacionar-ho tot. Un model de poble que començarà amb urbanisme i que per això és el primer punt que tenim, veurem que hi ha diferents subgrups a dintre. Després parlarem de sostenibilitat i això hi ha diferents punts també perquè creiem que l'emergència climàtica ens demana que siguem una miqueta més responsables i ja per creences pròpies. Nosaltres ens definim com un partit bàsicament de polítiques d'esquerra, això clarament som els únics que ho estem fent aquí a l'Ajuntament. També som independentistes, som feministes i ecologistes i per tant aquests 4 pilars són potser els que més ens defineixen. I després el tercer bloc seria una mica el model social que volem per al nostre poble. Volem un poble que estigui bàsicament en que tots hi tinguem cabuda, no? Que tothom hi pugui viure, joves, grans i amb les tendències que tinguem. Per començar amb urbanisme ens ho presentarà l'Anton Bages, que és el cap de llista. El Bages, perdó. És el cap de llista i no us el deixo. Em presentaré quan faci el meu punt. Hola, bona tarda a totes i moltes gràcies per venir, tot i el xafe que està caient. Com ha dit l'Helena, jo soc Anton Albages, soc veí de Can Segarra, soc enginyer informàtic i doctor en neuroimatge i estadística, pare de 2 filles. I bé, com deia l'Helena, probablement em definiria com a algú convençudament d'esquerres, inevitablement ecologista, perquè crec que no hi ha alternativa, feminista convençut, i bé, una mica, ara mateix soc el regidor que està fent l'últim any i mig de la representació que vam treure a les últimes eleccions i seré el cap de llista. Això vol dir que si traiem com a candidatura representació, doncs tornaré a ser regidor, almenys durant la primera part del mandat, perquè enguany, amb aquest mandat, com ja vam fer l'últim i com és tradició nostra, ens anirem rotant. Per tant, si em traguéssim representació, començaria jo el mandat, després passaria l'Helena, que és la segona, després el Genís, després l'Aleix i probablement ja està. Sí. Bé, jo volia començar parlant-vos una mica del nostre model de poble, d'acord? Perquè creiem que el model de poble és bàsic, és fonamental, és el pilar, és l'origen de tot el que sigui la política municipal. Tenir clar quin model de poble es vol tenir és imprescindible perquè és el que ha de vehicular i el que ha de donar sentit a totes les diferents polítiques i decisions que es prenguin. Sense un model de poble clar, ben pensat i amb una idea clara, les decisions acaben sent totes
una sèrie de bolets totalment independents i això al final dona pas a que les coses no funcionin. El nostre model de poble és un model de poble que el tenim molt reflexionat, el tenim claríssim. És un model de poble cohesionador, integrador, sostenible i ecològic i socialment responsable. I partint d'aquesta idea clara que tenim, hem desenvolupat tota una sèrie de propostes que us volem traslladar, propostes que es tracta de portar a terme aquest model de poble a la pràctica, proposant tota una sèrie d'accions que en separat tenen sentit únic, però en conjunt encara en tenen més i guanyen més sentit i responen a aquesta idea de poble que volem seguir. Com ha dit l'Helena, un dels eixos en els quals aquest model de poble es pren cos és en l'urbanisme. L'urbanisme és probablement un dels aspectes més clars que hi ha en la política municipal. És el que vehicula la forma del poble i la que condiciona en molts aspectes com es viu un poble, com creix un poble, com s'interaccionen les persones, quina mobilitat té i quines coses hi ha cabuda en un municipi. Un altre dels eixos importants i és l'eix que nosaltres creiem, estem convençuts que és imprescindible ja afrontar i entomar de forma seriosa a Cabrera és la sostenibilitat. La sostenibilitat és que no és que sigui urgent, és que ja fem tard, però creiem que és un dels aspectes més pendents de Cabrera, la política de Cabrera. La sostenibilitat ens n'hem oblidat durant molts anys i crec que s'ha d'entomejar. I per últim és la responsabilitat social. Cabrera és un poble majoritàriament conservador, o molt conservador, i això fa que les polítiques socials normalment són o molt tènues o directament inexistents. I la veritat és que Cabrera té potencial per tenir unes polítiques molt més responsables i molt més justes i que treballin molt més per la política social justa. Perquè al cap i a la fi Cabrera és tant en pressupost municipal com PIB dels habitants, és un dels 25 municipis més rics del país. I això dona moltes oportunitats. Realment a Cabrera es podrien fer moltes coses envers a la responsabilitat social que no s'estan fent i que creiem que cal dir-ho i cal fer-ho. Bé, seguint aquests eixos i aquest model de poble que ens inspira i ens guia, avui us presentem una sèrie de propostes efectives i viables que volen donar forma i respondre a aquest model de poble. Començaríem amb l'urbanisme, que com dèiem l'urbanisme és com l'inici, vindria a ser l'inici del que són les polítiques municipals. L'urbanisme és el que, com deia, dona la forma de com és el poble, de l'estructura, llavors és el que una mica et dona peu a fer tota la resta. Propostes concretes nostres en urbanisme, el primer és centrar-se i posar la vista en el creixement urbanístic de Cabrera. Cabrera té en marxa ja una sèrie de projectes urbanístics molt grans, com ja sabreu, tot el desenvolupament de Can Carles, tota la reurbanització del centre amb les edificacions que han de venir, i creiem que l'urbanisme és important que estigui pensat en global, que no sigui un conjunt de grans projectes per separat, perquè al final tens una cosa totalment inconnexa i sense un sentit que li doni una globalitat i un sentit únic. Llavors, nosaltres apostem per un creixement planificat i que sigui sostenible i orgànic, que no sigui de sobte un creixement com per exemple en Can Carles de 350 habitatges de cop i ja ens ho trobarem, aviam com ho fem encaixar tot. Creiem que hi ha d'haver una planificació i un ritme més sostenible. I també que les polítiques estiguin pensades per afavorir les veïnes del poble i no les promotores, les immobiliàries que tenen els seus interessos, els grans propietaris, sinó que el desenvolupament urbanístic sobretot ha de vetllar per les necessitats de les veïnes de Cabrera. I això es concreta, per exemple, en què tota la vivenda de protecció oficial, que per llei, en tot el desenvolupament, s'ha de fer, a Cabrera es faci regulant els preus del nou habitatge de protecció oficial en els rangs més econòmics. És a dir, que els preus de les vivendes de protecció oficial realment siguin de protecció oficial i no siguin els preus més cars com s'estan fent ara, perquè al final el que et queda són unes vivendes de protecció oficial gairebé a preu de mercat
i que no venen a arreglar cap dels problemes que tenim d'habitatge a Cabrera. Una altra de les propostes que tenim per a l'urbanisme és estudiar la possibilitat de potser pacificar algunes zones del centre i del Pla de l'Avellà. Les zones pacificades en carrers pacificats el que et fa és que et creen eixos de comerç i de vida. I això és importantíssim per un poble, tenir vida al carrer. Això seria possible si estudiéssim, mirar com pacifiquem algunes zones importants. I després, també que l'urbanisme que es desenvolupi tingui en compte la mobilitat sostenible. És a dir, que no només es pensi tot, es dissenyi tot pensant en el cotxe, sinó que les altres modalitats de mobilitat sostenible, com pugui ser el transport públic o pugui ser el transport privat però sostenible, ja sigui en bicicleta, ja sigui en patinets i totes les modalitats que hi ha noves, que estiguin pensades des del minut zero que es comença a desenvolupar l'urbanisme nou de Cabrera, que ja es pensi que això s'ha de tenir espai i s'ha de tenir en compte, que això sempre està oblidat. No hi ha infraestructures, per exemple, per la bicicleta, no hi ha carril bici, no hi ha aparcaments, no hi ha res. És tot pensat en el cotxe. Nosaltres creiem que l'urbanisme ha d'anar més enllà i ha pensar tot en una modalitat mixta, sense que cap de les modalitats surti perjudicada. I amb això passo la veu a l'Helena. Intentarem ser breus i no us explicarem tots els punts, per això teniu el fulletó, per això després podreu fer les preguntes. Només ara ell allarga una mica més perquè tot el que és urbanisme ja anirem tocant diferents punts. Jo em dic Helena Carreras, que abans no m'he presentat, soc mestra i soc pedagoga i bé, vaig a segona de la llista i soc veïna del Pla de l'Avellà. Un dels punts que tocarem ara és la recollida selectiva. Sabem que és un tema que la gent està com una miqueta preocupada i que dona una mica de mals de caps. Però bàsicament això és per la manera com s'està plantejant o per l'experiència que tenim. Coneixem l'exemple de Vilassar. Què és recollida selectiva? Perdona? Què és recollida selectiva? Porta a porta? Sí, recollida selectiva, ja ho explico. Tenim l'experiència de Vilassar, que vam fer el porta a porta, ja fa bastants anys i ens va quedar com un trauma una miqueta perquè el poble va quedar molt ensorrat i la gent molt afectada. Però després s'ha anat veient cada cop, perquè això ja fa molts anys, que és l'única manera de millorar un reciclatge i que hi hagi que realment s'arribi a aconseguir un percentatge important de reciclatge. El porta a porta, si comencem a fer-lo, la nostra proposta no és començar a fer-ho al 100%, perquè l'experiència ens diu que això no ajuda, sinó que és un mètode que volem fer molt d'estar per casa, començar de manera molt senzilla, sobretot amb molta pedagogia, amb explicar exactament què és el que s'ha de fer, com s'ha de fer, amb ajudes, amb col·laboracions, amb explicacions, no en plan càstig, sinó com comencen molts pobles així a lo grande, fent una gran inversió, no, nosaltres començaríem amb un petit, la nostra proposta, seria un petit camió que vagi recollint, al fi i al cap els que ja tenim una edat ho havíem fet quan érem joves, perquè jo recordo quan era jove sentia el cotxe de les escombraries i vaig a portar-li la bossa, vull dir que això és una cosa que ja tenim apresa, no és tan complicat. L'única diferència és que abans baixaves tot sencer i ara baixaràs un dia les ampolles, l'altre dia l'orgànic, l'altre dia el paper, l'altre dia l'orgànic, i que total tampoc només és reciclar, la majoria de nosaltres ja fem un reciclatge, però sí que és veritat que moltes vegades no sabem ben bé com fer-ho. Doncs aquí necessitaríem això, una ajuda, una pedagogia, un poc a poc anar fent. A mesura que tots ho tinguéssim clar, llavors sí que ja pots anar posant més diners, invertint i pagar per les escombraries que tu crees. Si tu recicles bé, pagues menys, si no recicles tan bé, doncs acabaràs pagant una miqueta més. No és tant el càstig, no busquem el càstig, sinó que busquem el premi, principalment, i sobretot que hi hagi un bon reciclatge. També ens ajuda el fet que la Comunitat Europea ens demana uns mínims de reciclatge. No és perquè nosaltres ens sigui així, i no per responsabilitat, que també seria el primer cas d'emergència climàtica, sinó perquè la Comunitat Europea en poc temps començarà a penalitzar i a posar multes si qui no el recicli el tant per cent adequat al moment que toca. Per tant, creiem que una manera de fer-ho és començar molt senzillament, i anar fent i progressivament anar avançant. I això seria una miqueta la proposta. Després, si voleu, la desmortem una miqueta més. Només fem pinzellades. El Genís ens presentarà les aigües. Bé, bona tarda a tots. Em dic Genís Vinyals. Ja vaig ser el cap de llista en aquestes eleccions. Vaig estar un any i 7 mesos de després va passar l'Helena i després l'Anton i ho hem anat compartint així, perquè
quan ets un regidor sol també és molt complicat estar a tot arreu i estar a totes les reunions, a part que també hem de treballar i això no, compaginar-ho tot és difícil. Us parlaré de les aigües des del primer dia ja amb la campanya de fa 4 anys ja ho vam posar de que volíem aprofitar aigües freàtiques per regar la jardineria pública. Actualment no a Cabrera, perquè si ho arreglem a Cabrera tampoc solucionarem el problema, però a tots els pobles, però nosaltres hem de lluitar per poder-ho arreglar aquí. La jardineria pública s'està regant amb aigua potable, aigua que ve del Ter Llobregat, aquí ve del Ter, a la potabilitzadora de Cardedeu, que ve de l'embassament de Sau, allà la potabilitzen perquè ens la puguem beure i quan arriba a Cabrera la fem servir per regar els jardins. I regar els carrers. Regar els carrers i més coses. Llavors la idea és fer una doble xarxa, tenim a totes les actuacions urbanístiques que s'han fet, a totes, abans hi havia pagesos i els pagesos regaven amb pous o amb mines. Totes les actuacions urbanístiques els pous s'han perdut. N'hi ha algun que es podria arribar a recuperar perquè no feia nosa i encara està viu. I nosaltres estem demanant des del primer dia que això es faci. El de Cal Conde ara sembla que han comprat una cuba de 400 litres i van a regar jardineres amb això. Si això per ells és fer alguna cosa, per mi és fer molt poca cosa, és fer alguna cosa, doncs fer el que s'hauria de fer. S'hauria de fer una doble xarxa per aprofitar tots els pous aquests que no es fan servir, que són aigües freàtiques, per regar la jardineria i no aigua potable. Llavors, si tots els pobles, començant per Cabrera, féssim això, segurament l'embassament de Sau, doncs en les èpoques de sequera o en les èpoques de poca pluja no es buidaria tan de pressa, es trigaria més a buidar-se, perquè si només el fem servir per aigua de boca, doncs durarà més dies. I com que les situacions de sequera i del canvi climàtic, doncs això passarà, que hi haurà èpoques seques, ara sembla que està plovent, veurem si solucionarà el problema, segurament que serà difícil, però bé. La idea és aquesta, aprofitar els pous de les aigües freàtiques, aprofitar les mines. Les mines històricament a Cabrera eren les úniques maneres de tenir aigua amb menys recursos possibles, perquè no necessites ni electricitat, l'aigua baixa sola, i llavors és qüestió de captar l'aigua en alguns llocs. A Can Bartomeu, que és municipal, hi havia una mina, s'ha deixat perdre, a Cal Conde també hi havia una mina, s'ha deixat perdre, i aquestes mines amb un manteniment de cada any i amb un petit dipòsit d'aigua es va acumulant allà i es fa servir per rentar carrers, per jardineria pública, pel que sigui. Vull dir, és aigua que sempre s'ha utilitzat. L'altra cosa també són les aigües pluvials. Hi ha molts llocs, polígons nous o urbanístics, com ara que es vol fer, s'ha fet de Cal Conde o s'han fet obres noves, per veure la recollida de les aigües pluvials. I aquestes també reutilitzar-les per jardineria. Hi ha un cas molt flagrant a Cabrera, que és el pla polígon de Santa Margarida, on hi ha tot el Sabadell Renting i al costat la Mercedes, que allò està sota nivell del mar. Tota l'aigua com plou, que està plovent avui, d'allà aquell pàrquing ensotat que hi ha ple de cotxes, la treuen amb una bomba i la bomben cap al mar. Bombem-la amb un dipòsit i quan el dipòsit el tinguem, d'aquell dipòsit anem regant la jardineria d'allà. Vull dir, coses tan fàcils com aquesta, fa 4 anys que les estem demanant, no les hem aconseguit. Nosaltres, evidentment, si podem, les farem, i l'únic que hem fet és la senzilla cuba aquesta amb el 4x4 de Gixa, que agafa aigua del pou de Cal Conde i que va regant les jardineres per fer la foto, per res més. Aleix, seguida. Bona tarda a tothom. Jo em dic Aleix, vaig néixer aquí al poble, d'aquí del centre, i ara soc enginyer químic, però treballo en logística, i ja no visc a Cabrera, he hagut de marxar del poble perquè aquí no hi ha habitatge des de fa uns mesos, però parlarem d'habitatge més tard, continuem amb la sostenibilitat. Aquí hi ha una cosa molt important i és el tema de l'energia. A Cabrera tenim 10.000 metres quadrats de teulada pública que podríem aprofitar per tenir plaques solars
Aquests últims anys hi ha hagut multitud de subvencions de la Generalitat, dels fons europeus que et donaven diners als ajuntaments per instal·lar plaques. Finalment s'han instal·lat unes quantes plaques aquí al camp de futbol, però nosaltres creiem que això no és suficient, que no podem estar consumint l'electricitat d'Endesa mentre ens podríem estar nosaltres produint la nostra electricitat, que sí, serviria durant el dia, la nit hauríem de continuar de la xarxa, però cal aquesta inversió per reduir costos i sobretot reduir la petjada que generem a l'Ajuntament. I per l'altra banda no és suficient que l'Ajuntament posi plaques, sinó que ha de fer que els veïns posin plaques. Una gran proposta que a la gran majoria dels municipis hi ha és subvencionar l'IBI a la gent que instal·la plaques solars. Aquí a Cabrera ho vam presentar, diré que fa 3 anys, una moció de dir que es fes, no es va aprovar, però continuo insistint que és una gran proposta per fer que la gent s'instal·li plaques solars i incentivar que es faci. I per l'altra banda, no tothom té taulada que es pugui instal·lar plaques solars o no tothom té diners per instal·lar-se plaques solars. Llavors, la tercera proposta que plantegem en aquest sentit és de crear una comunitat energètica municipal. Així, ràpid i senzill. Què és una comunitat energètica? L'Ajuntament té 2 opcions, o et dono diners via subvenció de l'IBI perquè tu et posis plaques, o jo instal·lo plaques i tu, veí que no pots instal·lar-te plaques, doncs te les llogo i aquesta electricitat que genera aquestes plaques és per tu, que serà més barata que la que ens pot donar Endesa o qualsevol altra empresa distribuïdora, però no cal que facis tu la inversió. És una altra manera de fer que la gent pugui consumir energia verda. Això ja està funcionant actualment en altres llocs de Catalunya. De fet, fa uns mesos vam portar un regidor de Cornellà del Terri que ens ho va explicar, com ells al Superbo ho estaven fent i funcionava, i de fet tenien tendència que tenien llista d'espera de veïns que volien poder participar d'aquesta comunitat energètica. I això són les 3 principals propostes en el tema d'energia. Li passo el micro a Anton, que ens parlarà de mobilitat. Sí, tu quina part vols dir, mobilitat? D'acord. Sí, com dèiem, més enllà de fer totes les actuacions urbanístiques envers una mobilitat, també hi ha d'haver unes quantes polítiques de mobilitat. Llavors, la idea és que tot Cabrera estigui connectada per una xarxa de mobilitat sostenible, que tu et puguis moure per qualsevol punt del poble, per exemple en bicicleta si vols, i també amb els pobles veïns. Mataró té el carril bici fins a la Ria d'Argentona i Vilassar té diversos carrils bici allà i té un pla municipal de desenvolupament de carril bici extens i superben treballat. Ara tindrem la pacificació de la Nacional 2, suposo que ja n'haureu sentit, llavors la idea és que a la Nacional 2 des de Montgat fins a Mataró hi hagi tot un carril bici. La idea és aprofitar totes aquestes sinergies i tots aquests moviments que els pobles estan fent per sumar-nos-hi i planificar un bon carril bici que connecti tots els punts del municipi. El Genís us parlarà de la nostra proposta que ja vam fer fa 4 anys i la mantenim. Jo simplement el que vull és valorar el projecte que haureu sentit que l'Ajuntament ha aprovat, que és la Via Verda. L'Ajuntament ha aprovat un projecte per la carretera d'Argentona que hauria de connectar hipotèticament el centre amb el Pla de la Vallà. El que passa que a ulls nostres, i de fet el propi alcalde ja ho ha reconegut, ho va haver de reconèixer el dia que es va presentar aquesta Via Verda, és que això no serà una via de mobilitat. Han proposat un carril bici que va compartit amb els peatons, que és molt estret, que ara es comparteix amb els peatons, ara no, que va pel voral de la carretera gairebé sense espai, i utilitza una fórmula de coexistència amb els peatons que s'ha demostrat arreu, a començar a Barcelona, que té milers de quilòmetres bici, que és una recepta que no funciona, i quan això se'ls diu als ajuntaments, no, però és que això no és una via de mobilitat, ells responen efectivament, això no és una via de mobilitat i no complirà aquest propòsit de poder oferir una mobilitat segura. Ningú podrà anar a l'escola a portar els nens, a l'escola pública Cabrera anant amb bici, si ha d'anar per un carril bici que va compartit amb els peatons i a sobre han pegat els cotxes de la carretera d'Argentona. Això creiem que és evident i això es reconeix pel propi govern. Nosaltres el que volem és això, és un carril bici que realment faci de
connecti els dos nuclis i que faci la mobilitat sostenible possible. Doncs la nostra proposta us l'explicarà en Genís, que és una mica el pare de la idea. La nostra proposta, com ja vam dir fa 4 anys i l'hem mantingut, és el torrent del Molí. Arreglar per 2 aspectes, perquè és l'únic torrent de Cabrera que està sense arreglar, que hi ha veïns que no poden accedir-hi, hi ha veïns que accedeixen a les seves propietats i finques i cases per les finques d'altres veïns que accedeixen per un altre torrent, perquè els deixen passar. El dia que no els deixin passar no poden arribar a casa. I aquest torrent fa falta, de la mateixa manera que hi ha el torrent del Maniu, que hi ha el torrent de les Barraqueres, que són 2 vies que contínuament hi veig gent passejant amunt i avall en bicicleta i pujant i baixant i que les fem servir els pagesos per traslladar-nos d'una finca a l'altra, doncs el torrent del Molí també falta això, perquè és l'únic que queda per arreglar. Llavors això va exactament des del Pla de Vallar, o sigui, el carrer on hi ha l'escola, direcció Mataró, al final de tot, allà on acaba el carrer hi ha el torrent del Molí. El torrent del Molí puges amunt i vas a parar a l'antic camí del mig de sorra on hi ha el baren aquell, surts d'allà. D'allà ja vens cap aquí, pots arreglar-ho perfectament, ja vas a agafar el carril bici del camí del mig, a la rotonda del polígon de les Corts, ja pots anar cap a Cabrera, pots anar cap a Mataró, pots anar cap a tot arreu. Paral·lelament, nosaltres creiem que és la via més curta, per tant, més econòmica, i a més que soluciona 2 problemes. La unió del pla amb Cabrera i els veïns d'allà pagesos i no pagesos que tenen la vivenda o la finca i que tenen problemes per accedir contínuament. Amb això se solucionen 2 problemes. Ara ens han sortit amb la proposta aquesta que fan ells, que va per la B502, que és la carretera d'Argentona, des de la rotonda del Sindicat fins a baix al torrent dels Vinyals, que és on hi ha el club de pàdel aquell... L'AP. Fins al club de pàdel aquell, que després aquesta part l'hauria de fer amb el 90%, segons ells, la Diputació, però tampoc ni està aprovat ni està res, simplement hi ha un projecte que llavors hauria de baixar pel torrent dels Vinyals, que el torrent dels Vinyals no és accessible, que hi ha un camí lateral, que el camí lateral és privat, que volen passar pel camí, llavors pujar per la Riera de Cabrera, que també és un camí privat, vull dir que estan fent volen fer un llaç verd, que diuen ells, una via verda, per camins privats, que serà molt problemàtic. A més, això alguns pagesos encara no ho saben, alguns ho saben perquè els hi he dit jo, que el pinten amb direccions úniques. Molts pagesos, jo el primer, tinc una finca a la part de baix del torrent de les Barraqueres i que tinc una casa més amunt. Tot el dia estem pujant i baixant. Jo una direcció única no, els pagesos no l'acceptarem, això, perquè no podem anar donant la volta amb el tractor tot el dia amunt i avall. Vull dir, llavors ells ho plantegen així, vull dir que serà un projecte molt difícil de que es realitzi, molt difícil de que tiri endavant, pel seu cost econòmic, pels seus entrebancs amb propietats privades, amb direccions úniques perquè no hi ha plaga i per tant seguim amb la nostra proposta de poder-ho fer per al torrent del Molí i antic camí del mig i unir així ràpidament les 2 parts del poble. També hi havia un altre projecte antic que anava torrent del Vinyals amunt sense passar per la carretera Argentona i unir amb el Mas Tarrillo, però allà hi ha l'entrebanc de l'autopista, que l'autopista l'has de passar per sota o per sobre, i això evidentment és un cost important i per tant és que encara que no vulguin o que no es vulgui, que la solució viable és aquesta, no n'hi ha una altra. Passem a la Lola. Bona tarda a totes. Jo soc la Lola Izquierdo, soc profe, visc al Pla de l'Avellà i soc mare de 2 nens de l'escola del Pla de l'Avellà. Llavors, enllaçant amb el que parlaven ells de la mobilitat i de la sostenibilitat també, us parlo de la nostra proposta d'autobús escolar. Si heu més o menys seguit els plens, haureu vist l'Anton reclamar-ho ple rere ple, insistentment,
perquè és un tema que s'ha estat treballant. Fa anys que és una demanda de les famílies i que des de les diferents juntes de l'AMPA que hi ha hagut s'ha estat parlant amb diferents regidors de l'Ajuntament per mirar d'aconseguir un autobús que porti els nens amb monitoratge, és a dir, que les famílies puguin deixar els nens al càrrec d'una persona responsable, que els porti del poble a l'escola al matí i de tornada de l'escola cap al poble a la tarda. Pensem que això facilitaria molt la vida de les famílies, facilita molt la conciliació familiar. Pensem que promou l'escola pública, perquè l'escola pública del poble està al Pla de l'Avellà i llavors sabem que hi ha gent que no porta els fills a l'escola pública perquè té molt més a prop l'escola Sant Feliu, que no hi tenim absolutament res en contra, però el model que nosaltres defensem és l'escola pública, de serveis públics en general, l'escola, l'educació especialment. Llavors, una manera de defensar l'escola pública és facilitar que les famílies l'escullin perquè sigui fàcil arribar-hi. Però sobretot, la raó és la sostenibilitat. Que baixin cada dia i tornin a pujar a la tarda centenars de cotxes a l'escola, de cotxes privats, no té sentit actualment. És totalment incompatible amb les necessitats actuals de sostenibilitat i amb tots els criteris europeus i amb l'emergència climàtica. És incompatible que baixin els cotxes privats a l'escola. Llavors pensem que un autobús solucionaria això, reduiria moltíssim les emissions de diòxid de carboni, pacificaria el trànsit al voltant de l'escola, que és un problema, la gran quantitat de cotxes que hi ha cada dia al voltant de l'escola, eliminaria la congestió que tenim a les hores d'entrada i sortida escolar a la carretera i per pujar i baixar, qualsevol que en aquella hora s'hagi de moure ho veu, que hi ha congestió, i pensem que és de lògica en un poble que està dividit en nuclis i que té l'escola a 3 quilòmetres del centre del poble. És indispensable, penso que cau pel seu propi pes, és una demanda que tenim des del principi. A l'escola Pla de l'Avellà hi ha molta demanda, els pares ho han demanat molt, hi ha una comissió de mobilitat que ho està perseguint, s'ha treballat amb diferents regidors, s'ha de dir que amb el regidor actual és amb el que més lluny s'ha pogut arribar, però tot i així la proposta de moment no ha acabat de quallar. La tornem a portar al programa i si podem incidir-hi, doncs hi incidirem. I ja que us parlo de l'autobús escolar, molt breument d'educació. És important i com us dic, defensem l'educació pública. Sabem que l'Ajuntament no pot incidir-hi molt perquè la titularitat de l'edifici és del Departament d'Ensenyament i per suposat la responsabilitat de la gestió també, és a dir, l'educació és del Departament d'Ensenyament. Sí que el municipi té l'escola Bressol i aquí també es pot treballar, però sempre hi ha moltes maneres de col·laborar i de promoure l'escola pública des d'un ajuntament, encara que no en siguis el responsable directe. Una cosa que es pot fer és el que dèiem, de pacificar l'entorn, pacificar els carrers al voltant per fer-los més segurs, més còmodes, més agradables, més nets, menys contaminats. Es pot regular el trànsit, tallar-lo, l'autobús escolar ajudaria molt, aquesta és una cosa que es pot fer. Es pot ajudar les famílies amb beques, que funcionin millor que les de la Generalitat, que siguin més ràpides, que cobreixin realment les necessitats de menjador. Hola, Rafael, estic molt contenta de veure't. De menjador, de material escolar, de sortides, de colònies, tot això s'ha de poder ajudar les famílies que tinguin més dificultats, però de manera ràpida, directa, no que ho hagin d'avançar-li al principi, que rebin els diners al cap d'un any, de manera ràpida, això es pot fer. Es pot col·laborar amb l'escola també, proposant tallers, conferències, extraescolars de qualitat, casals d'estiu que poden estar en part subvencionats, pot haver-hi ajuda de l'Ajuntament per muntar-los, és a dir, es pot promoure molt el benestar de l'alumnat, fins i tot el benestar físic a les aules, tot i que l'edifici és del Departament d'Ensenyament i per tant és veritat que l'Ajuntament no en té la responsabilitat, però pot contribuir, pot vetllar perquè les condicions siguin confortables. Hem vist els problemes que hem tingut amb la climatització, la calor que vam passar a la primavera passada. Anem cap a una primavera que ara el temps està
fred, però anem cap a una primavera que es preveu càlida, doncs aquí l'Ajuntament potser pot ajudar. No és fàcil, perquè el Departament d'Ensenyament imposa també el seu criteri i s'ha de treballar conjuntament, però es pot mediar, no?, perquè el Departament d'Ensenyament ho faciliti, o pot subvencionar també. Es poden posar diners per comprar, no sé, ventiladors o... Jo en el meu cas, personalment, i nosaltres, per la idea que tenim, jo no estic molt a favor dels aires condicionats, però alguna forma s'ha de trobar de fer les aules més confortables. Doncs aquí l'Ajuntament pot participar en molts altres sentits, no? Qualsevol necessitat que hi pugui haver l'edifici. Sobretot aquesta unió de l'escola amb el poble, no? A través de l'autobús, a través d'activitats que es plantegin i que es facin en col·laboració amb l'Ajuntament, a través de facilitar les famílies que escullin l'escola pública. Pensem que es pot ajudar, que es pot impulsar des de l'Ajuntament l'escola pública i que és una de les responsabilitats que tenim. Bueno, la Lola ens ha començat parlant ja del tercer i últim bloc, que és el model social. Doncs, continuant amb aquest bloc, arriba el gran tema i una de les grans problemàtiques de Cabrera, sobretot pels més joves, com és el meu cas, que és l'habitatge. Cabrera té un molt gran problema d'habitatge, i és que és impossible trobar habitatge assequible. I és un problema que creiem que l'Ajuntament s'ha de començar a afrontar. Els últims 4 o 8 anys, la inversió en habitatge a l'Ajuntament de Cabrera han sigut 0 euros. 0 euros no s'aconseguirà resoldre aquest problema. Hem tingut 4 pisos de lloguer, que és aquell sorteig l'any passat, que van ser l'aprofitament mig de l'Ajuntament, és a dir, l'Ajuntament va cedir el terreny a una promotora, la promotora per compensar ens va donar 4 pisos, però la inversió de l'Ajuntament realment han sigut 0 euros. El que creiem nosaltres és que cal començar a invertir diners de l'Ajuntament en habitatge. Llavors, tampoc anem a invertir milions i milions d'euros en habitatge, s'ha de ser realistes de les capacitats de l'Ajuntament, un ajuntament petit com és Cabrera, i per això el que proposem és invertir un 3% del pressupost. Per què un 3%? Més o menys un 10% del pressupost de l'Ajuntament de Cabrera són inversions. Què vol dir inversions? Són diners que realment l'Ajuntament són els que pot decidir a què destina, perquè s'han de pagar sous, s'han de pagar serveis, i al cap i a la fi, després el pressupost, el que tu pots decidir a què vols dedicar-ho és una petita part d'inversions, és un 10%. Doncs el que diem nosaltres és aquest 10%, un terç, dediquem-lo a habitatge. Invertim diners en adquirir habitatge per poder llogar al poble, ja sigui construint nosaltres o adquirint-lo. Començar per aquí. Això és evidentment, això no soluciona ni en un any, ni en 2, ni en 3, ni invertir 3%. Això és una cosa que es comença mica en mica, s'ha d'anar fent, i al llarg de molts anys d'anar invertint diners acabaràs tenint bastants pisos que puguis oferir al poble, però s'ha de començar. I, per altra banda, Cabrera és un problema que ja està a molts llocs de Catalunya turístics, però el tema dels pisos turístics. Sembla que no, però Cabrera actualment té 71 habitatges amb llicència d'ús turístic, dels quals 33 són pisos. És a dir, tenim 33 pisos repartits pel poble, principalment al Pla de l'Avellà, que es destinen al lloguer de turistes a l'estiu. Nosaltres creiem que això no porta cap benefici als veïns i veïnes del poble, al revés, sinó que estem perdent habitatge per destinar-lo a turistes, i per això creiem que cal canviar la normativa actual que tenim en el poble. Canviar-la amb una normativa que funciona al Masnou, aquí al costat, i és bàsicament de dir aquells habitatges que siguin de menys de 120 metres quadrats no es poden destinar a ús turístic. Si volem destinar una torre d'aquí de la muntanya de 250 metres quadrats i volen fer-hi que vinguin turistes, bueno, això no treu habitatge a la gent del poble que necessita l'ajuda de l'Ajuntament. Doncs per això la nostra idea és canviar la normativa actual per limitar-ho. I per últim, crear una borsa d'habitatge. Una també de les problemàtiques és que hi ha habitatges buits. Llavors, per què la gent no lloga habitatges? Dius, és rendible, però
també tens la por, hi ha com aquesta por de si no cobraré, si em destrossaran el pis, és que és el pis de la mare i no vull que vingui encara me'l llogui aquí algú i me'l destrossi. Doncs la idea és que també l'Ajuntament doni aquesta seguretat que potser alguna gent necessita, de dir, doncs mira, llogues el pis més barat del que podria ser a preu de mercat que podries posar-lo i nosaltres t'assegurem que cobraràs sempre, que el pis sempre estarà bé. Llavors, és una manera també d'incentivar aquells pisos que podrien estar buits que surtin al mercat i es puguin llogar a gent que ho necessiti. Això seria principalment el nostre cost d'habitatge. Segueixo jo, doncs. El que en diem un creixement sostenible i natural del poble. El poble hauria de créixer pel que fes falta pel poble, no perquè vulguin els promotors immobiliaris. Sector agrari. Com dic jo en el programa, un poble amb pagesos és un poble amb qualitat de vida. El dia que a Cabrera no hi quedin pagesos i tot estigui urbanitzat de qualsevol manera, el poble no tindrà la qualitat de vida que té. Això claríssim. Perquè tinguem això, el principal problema és evidentment que també el tema el relleu generacional i el que la gent vulgui fer de pagès i tal tampoc és fàcil, això no ho sabem, però el principal problema, hi ha molta gent que busca sòl agrícola per poder treballar però no el troba perquè s'ha permès d'alguna manera que hi hagi gent que puguin especular amb altres coses il·legals, però que especulin. I aquí és on nosaltres estem denunciant-ho des del primer dia. Entenem que si és sòl agrícola ha de ser sòl agrícola, que si fa falta alguna cosa més s'ha de fer amb les normatives i amb les lleis i amb els sistemes que hi ha. El que no pot ser és que es facin de qualsevol manera, perquè això crea problemes, crea inseguretat en els veïns i veïnes del sector agrícola i que no acaba aportant res al municipi, sinó que acaba aportant problemes. Últimament sí que s'han incoat contínuament s'han anat fent, incoat en algunes finques que tenen activitats il·legals, s'han fet coses i se'ls hi han d'allò, però sempre acaben caducant en el calaix. Ara sí que n'hi ha una que se'n fan bandera que han acabat tancant-la d'aquella manera, però és un cap de turc, vull dir, n'hi ha 50, que no es fa res des de molts anys i això està creant problemes i de xabolisme, vull dir, hi ha gent que lloga finques agrícoles a trossets i la gent s'hi fa una barraqueta i està vivint allà, Hi ha molta gent vivint al sòl agrícola de qualsevol manera, sense res, que els hi tindrem que comprar un pis, el dia que ho vulguem solucionar. Que tindrem que pagar entre tots, el pis. Però mentrestant hi ha propietaris que van cobrant lloguers d'un trosset de terra, d'algú que s'hi fa una barraca i viu allà com pot, i així estem. I això va proliferant, hi ha 3 o 4 de finques amb aquest sistema. Vull dir, clar, això no pot ser, perquè és que, a part del perjudici que tenim els veïns que vivim allà, que no trobem terra per llogar si volem, perquè el que en pugui tenir fa una cosa d'aquestes, i com que li permeten, ningú fa res, doncs vinga. I amb això estem totalment en contra, ho estem denunciant des del primer dia. A base de denunciar-ho des del primer dia, he dit que hi ha una finca ara que sembla que ha arribat al final, però que totes les altres fins ara han anat caducant al calaix. Això ho hem vist amb decrets d'alcaldia. Sí, ara parlo del català. I això, el principal problema és tenir sòl agrícola, si hi ha sòl agrícola que la gent... Que hi ha activitats com per exemple els hortets que és una cosa que la gent li pot afavorir a gent que tenir un hortet i tal per cultivar, doncs va bé, fem-ho, però fem-ho legal. Això és com fer pistes de pàdel. Vull dir, l'hortet no és una activitat agrícola, l'hortet és una activitat d'oci,
per qui el té? Perquè no és per menjar, és per consum propi, no és per comercialitzar. Però clar, acaben llogant per fer un hortet i acaben, mireu la Nacional 2 davant de Costa Mar, doncs el panorama aquell que hi ha allà. Mireu el panorama aquell, que allò s'ha anat fent com s'ha anat fent, ningú diu res, i el dia que ho vulguin netejar allò vindran tots aquí a cridar. Tota aquella gent. Perquè clar, allà s'ha permès fer allò, hi ha gent que tenen gallines, hi ha gent que hi van allà a fer la costellada, hi ha gent que hi va allà i no s'hi queden a dormir, però falta poc, perquè s'hi comencin a quedar. L'altra cosa que ens afecta és el del catàleg aquest de masies, que ha d'estar a informació pública, s'acaba el dia 14, demà passat. Ha estat 2 vegades a informació pública, per 45 dies, la primera perquè només van penjar l'edicte i no van penjar tota la informació, quan faltaven pocs dies els vam avisar i han tingut de tornar a posar 45 dies més. I ara s'acaba. El catàleg aquest de masies, doncs, amb 60 web de masies de Cabrera, permeten molts usos que no tenen res a veure amb el sector agrari. Des de, a part que se les poden ampliar, poden fer turisme rural, hotels, restaurants, centres esportius, de tot. Hospitals, sí, ho llegia. Poso les idees. Igual. Turisme rural, educació de lleure, creació d'activitats artístiques i de producció artesanal, exercici de professionals liberals, de restauració, d'equipaments, serveis comunitaris o corporatius, i llavors ja acaba d'haver un que aquest diu actuacions d'interès públic totalment indeterminades, i deu poder entrar qualsevol cosa. Equipaments de tot tipus i activitats hoteleres. 60 web de masies. Nosaltres creiem que sí que s'ha de fer un catàleg de masies a Cabrera, però que les activitats que puguin fer les masies tenen que estar relacionades amb el sector agrari. Perquè llavors ve quan el propietari... Perquè moltes vegades s'agafa la mania o es pensa que el propietari és pagès, o és un pagès, però a vegades el pagès és llogater, no té per què ser propietari. I llavors si l'amo agafa allò de la masia o allò per fer un restaurant, el pagès que té la terra i que l'està cultivant, evidentment, el faran fora ràpid, perquè els hi faltarà per pàrquing, perquè juguin els nens, perquè corrin i perquè no sé què. I s'acabarà perdent el sector agrari. I nosaltres estem en contra, doncs hem fet al·legacions, com us hem adherit a les al·legacions que han presentat la Unió de Pagesos i el Sindicat de Cabrera, ens hi hem adherit com a CUP en aquestes al·legacions que s'han presentat aquesta setmana. Seguim. Bueno, que defensem el sector primari i la sobirania alimentària. Veureu que tots els punts que estem treballant, una miqueta que us estem presentant, no són punts així que ens han sortit de cop, sinó que són coses que ja portem lluitant des de fa 4 anys i que són a llarg termini. No estem parlant que han de ser d'avui per demà, sinó que hem d'anar-ho treballant i que són coses que s'han d'anar començant per avançar. Jo us parlaré una mica de la remunicipalització, que és un dels temes que des de bon principi del nostre mandat vam estar donant molt la vara perquè ens interessava moltíssim, perquè creiem que és molt important. Semblava que sí, que ens feien cas i per un moment ens vam creure que ho aconseguiríem, però no va ser així. La remunicipalització consisteix una miqueta en que no externalitzar tots els serveis que s'han de donar al poble. Quan tu externalitzes els serveis, el que fas és que qui guanyi les licitacions normalment, perquè té més capacitat i per presentar els números i tot, són les grans empreses. Les grans empreses que es dediquen a tot això, Florentinos Pérez i tots aquests així. Què passa amb tot això? Que el que va nosaltres, que som un país de pimes, doncs estàs matant tot el treballador autònom, diguéssim. Per altra banda, què comporta que estiguin externalitzades? Doncs aquests han de tenir un benefici, perquè si no, no hi posarien, no voldrien invertir-hi. I aquest benefici corre a càrrec moltes vegades dels treballadors. Un exemple molt clar és quan nosaltres vam renovar el servei de neteja, es va demanar que les treballadores cobressin com a mínim 1.200 euros.
I sí, l'Ajuntament ho va posar, ho va acceptar, però quan vam posar l'empresa ens va dir ni en broma, nosaltres no som ningú per decidir que cobren els meus treballadors. Clar. Doncs a mi nosaltres cobren el sou mínim i punt, i aquí s'ha acabat, no? Un altre exemple molt clar també són les condicions laborals. Els treballadors de recollida de la brossa tenen la seu de sortida des de Mataró, que ja estan els camions i tot. No tenien, i ens ho van venir a explicar i a mi s'ha solucionat, però no tenien dret a dutxa ni a canvi de roba quan acabaven el servei. El qual volia dir que acabaven de recollir tota la brossa de tot el poble, arribaven a Mataró i amb la mateixa roba bruta havien de ficar-se en el seu cotxe i anar fins a casa per dutxar-se'n allà amb tota la roba bruta i tot. Són serveis mínims, no?, de condicions laborals pèssimes. Sí que quan s'ha sabut s'ha intentat solucionar, però clar, tot això és el que comporta treballar amb gent externa. Una altra de les conseqüències també, per exemple, durant la pandèmia, l'escola Bressol ho porta una empresa de Florentino Pérez i va dir, jo no deixo de cobrar, ni que m'expliqueu, si teniu pandèmia és el vostre problema, no el meu, no? I aquí heu d'anar seguint pagant tot i tal, tot igual. Quan tu no controles qui et fa el servei, no pots triar tampoc les coses i per tant, com molt bé diu la dita, si vols estar ben servit, fes tu mateix al llit, no? I el que hem de lluitar és per tenir uns serveis que nosaltres podem controlar, que nosaltres podem dir. Aquest estiu, em sembla passat va ser que va haver-hi una piscina de no sé quin poble que li van enviar una empresa amb una licitació que venia d'Andalusia, que no ens enteníem amb ningú perquè com que no parlaven, clar, pobres tots andalusos, no parlaven català, els nens no entenien els que els hi parlaven i eren monitors de natació. Clar, quan tu fas licitacions d'aquestes, se la queda l'empresa sempre la que econòmicament, majoritàriament, és la que dona més bon servei. I aquest bon servei costa uns diners i aquests diners es treuen sempre de prioritats per les persones, les treballadores. Continua, em sembla, l'Antoni. Sí, un altre aspecte del model social que ve molt en relació amb l'urbanisme perquè han d'anar de la mà i han d'anar coordinats és la voluntat que des del nostre grup tenim de promocionar el comerç de proximitat. Tenir un comerç de proximitat és molt important per molts aspectes d'una societat. Un comerç de proximitat afavoreix unes relacions interpersonals i un teixit social fort i regular i permet que totes les veïnes d'un poble tinguin una relació, es trobin al carrer, facin teixit social, hi hagi vida al carrer, el carrer sigui viu, fa un poble que sigui viu i que visqui al carrer. I per això és molt important cuidar i mantenir el comerç de proximitat. El comerç de proximitat també té moltes avantatges des d'un punt de vista mediambiental. Si tu vas a comprar caminant o el tens a prop, estàs fent una mobilitat molt sostenible. Si en canvi el model és tenir grans centres comercials apartats geogràficament, això fa, a part que estàs buidant els carrers, com dèiem, estàs afavorint tota la mobilitat de transport privat. Aquí les emissions se't disparen. És per això que nosaltres considerem que el comerç de proximitat, per molts aspectes del nostre model de poble, és molt important. Llavors, a l'hora que es tingui en compte això, en el que dèiem abans, en l'urbanisme, perquè tot va intertollat, tenim unes propostes concretes per a intentar promoure, addicionals al que és la pacificació, per exemple, propostes per promoure el comerç de proximitat, que creiem que és tan important. Una és que la gran majoria dels premis que es facin en el poble, de concursos, premis literaris i totes les promocions que es facin, els premis siguin en xecs per a consumir al comerç local. És a dir, no entregar xecs metàl·lics que després la gent es gasta, òbviament, com vol, sinó que tots els premis vagin condicionats a que s'han de fer la despesa en el comerç de proximitat, de forma que tots els premis acaben revertint en el comerç de proximitat. Una altra és promoure des de l'Ajuntament una associació de comerços Cabrera, que és una cosa que Cabrera no té, i això ajudaria a tenir una sinergia i una col·laboració entre els comerços. I allà on es té una associació de comerços, aquestes associacions funcionen i donen lloc i promouen activitats elles mateixes que també enforteixen el comerç. Una altra proposta que tenim és promoure campanyes des de l'Ajuntament, doncs això, que informi dels comerços que hi ha a Cabrera, de les avantatges, que conscienciï una mica la gent i que els animi a escoltar.
sapigueu que si estàs comprant a Cabrera estàs afavorint això, tindrem més vida al carrer i això és important per això. Una mica el que estem explicant aquí, però que hi hagi com una tasca pedagògica per part de l'Ajuntament, que no se n'oblidi el comerç de proximitat. I per últim, i ja és una mica, aquesta ja seria una proposta de suport directe als comerços, és que tots els calendaris de festiu s'intentin coordinar i acordar amb els comerços de proximitat, amb les botigues de Cabrera, perquè això molts cops no passa i a vegades ens trobem que la designació de festius que s'està fent a Cabrera no va gaire d'acord amb els interessos del comerç de proximitat. Creiem que això és una cosa tan senzilla com aquesta, s'hauria de tenir en compte que l'impacte serà relatiu, però com a mínim anar una mica de la mà des del consistori amb el comerç de proximitat. I bé, una mica és això, és tenir clar que el comerç de proximitat és això, que és molt important per com vivim, quines relacions tenim i que dona vida al carrer. I jo acabo ja, aquí us parlaré de feminisme per acabar. Sabeu que és un dels punts importants de l'ideari de la CUP. Nosaltres al programa hem posat 3 idees. Evidentment el feminisme va molt més enllà, però per exemple posar a Cabrera un nom de dona a un carrer. Això és una cosa que l'hem estat batallant durant tota aquesta passada legislatura i de moment no s'ha aconseguit. A Cabrera no hi ha cap carrer que tingui nom de dona. Sí que n'hi ha molts que tenen nom d'home, però no n'hi ha cap que tingui nom de dona. Doncs això, si considerem Santa Helena una dona real, doncs aquest seria l'únic que hi ha, no? Però no n'hi ha cap altre. I llavors, això és una cosa molt fàcil que es pot fer, no pot ser tampoc, com us deia abans, va contra tots els criteris actuals de paritat, el fet que un poble no tingui ni un carrer que tingui nom de dona. És que jo crec que tots els carrers a partir d'ara haurien de tenir nom de dona. I això és una cosa molt fàcil de fer per un ajuntament que podria ser immediata. Una altra idea enllaça amb el que dèiem de la remunicipalització dels serveis. Si els serveis són municipals, tu pots lluitar contra la bretxa salarial i pots assegurar una paritat, una equitat, que no pots assegurar si els serveis estan externalitzats. Després, també, per exemple, la festa major sembla una tonteria, però pràcticament el 90% o més dels artistes que venen són homes. És veritat que aquesta és una situació molt general al panorama musical actual, perquè les discogràfiques i els organitzadors dels festivals i tal estan impregnats pel masclisme que impera, però això un ajuntament pot lluitar per corregir-ho, pot dir no, és que a les meves festes com a mínim han d'actuar tantes dones com homes. Aquestes són petites coses que es poden fer. El feminisme ha d'anar molt més enllà del maquillatge i molt més enllà de tenir una llista paritària. És una cultura, és un canvi de cultura que ho ha d'impregnar tot. Un ajuntament ha de portar les ulleres violeta posades i que això canviï els codis ja d'actuació per sempre i en general. I es podrien fer 1000 coses més, des que tots els regidors hagin de fer una certa formació en feminisme, que s'ofereixi aquesta formació a la ciutadania també. Mira, estic veient una persona aquí davant que és experta en això i que ho podria fer o ens podria ajudar. Des que hi hagi punts lila, des que es promoguin les associacions de dones, en tenim una, més. Es poden fer 1000 coses, des que el dia de la dona no llegeixi el manifest un senyor, per més regidor que sigui, sinó que es tingui aquesta consciència, es tingui aquesta cultura de deixar a les dones el seu espai. Ja no és visibilitzar-les, no és deixar-les que se les vegi, deixar el seu espai i no ocupar-lo. I bé, no em vull estendre gaire més perquè sé que ens hem passat molt del temps. Ara ja si voleu preguntar coses o voleu comentar el que sigui, doncs ens quedem una estoneta. I si no, moltíssimes gràcies, us agraeixo de tot cor haver suportat el discurs tanta estona i haver vingut, sobretot. Gràcies de veritat.